Diversos col·lectius de Barcelona denuncien agressions al moviment zapatista de Mèxic. Dijous passat, 15 de maig, a les 19:30 hores, diversos col·lectius de Barcelona van realitzar una concentració a la plaça Sant Jaume per denunciar recents agressions del govern mexicà contra el moviment zapatista. Els participants en el míting van explicar que el moviment zapatista, en l'estat de Chiapas, és una lluita civil i pacífica que treballa pels drets indígenes, l'autonomia dels pobles i contra el capitalisme. No obstant això, el govern mexicà manté una guerra bruta amb paramilitars per destruir el treball i la resistència dels pobles zapatistes. Un dels atacs més recents va ocórrer el passat 2 de maig al poble zapatista de La Realidad. Un grup de paramilitars del govern va destruir una escola, un hospital i va agredir diversos zapatistes, assassinant-ne a un d'ells. El seu nom, José Luis Solís López, conegut també com a Company Galeano. Un dels participants en l'acte explica aquí el motiu de la concentració i la situació dels pobles zapatistes. Ens reunim aquí a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, cor neuràlgic polític de Barcelona, per expressar el nostre rotund, i no sabem quines paraules afegir, condemna a l'assassinat que s'està perpetrant, que s'ha perpetrat a Chiapas, al caracol de La Realitat, d'un company, mestre, promotor d'educació, salvatgement assassinat. Anàvem per ell i des de Barcelona i des de molts racons del món alcem la nostra veu per dir que no volem aquest model de societat, aquest model a Mèxic que intenta crear conflictes entre indígenes quan la veritat és que és una política dels tres nivells d'estat. Gràcies. El míting realitzat a Barcelona forma part d'aquestes denúncies per exigir justícia, però també per enviar un missatge de solidaritat amb els pobles zapatistes. Així ho van expressar dos de les participants en la concentració a la plaça Sant Jaume. Bueno, desde Barcelona les mandamos nuestro apoyo y un abrazo a los muchachos zapatistas que también acá pensamos que no necesitamos pedir permiso para hacer nuestras cosas y vivir en este mundo y ser felices. Así que gracias por dar el ejemplo y de aquí lo seguimos. Hace muchos siglos atrás que un parte del pueblo africano estaban transportados en América, están allí antes como esclavos por culpa de los occidentales y ya viven allí, ahora son americanos, pero aún son afros y están viviendo en América, están viviendo junto con los indígenas. Por esto y siempre tenemos la misma lucha, porque no ha expropiado nosotros también, nuestras tierras explotaron a África. Entonces, Latinoamérica también explotaron y expropiaron las tierras de los indígenas. Por esto, siempre si vemos este tipo de lucha, nosotros siempre apoyamos también, porque tenemos la misma lucha, la lucha panafricanista y la lucha que están luchando los zapatistas. En el míting es va informar que el 24 de maig hi haurà un homenatge al Company Galeano, al poble de La Realitat, i el EZLN convida a la societat civil a reproduir aquest homenatge en els seus llocs de lluita i resistència.